Senyor president de la Societat Catalana de Pedagogia, amigues i amics, em sento molt honorat de la invitació de la Societat Catalana de Pedagogia per fer aquesta conferència inaugural. Fins fa dos anys, la meva expertesa en educació se centrava en els àmbits de l'educació no formal i en l'educació superior. En la primera he dedicat molts anys a l'escoltisme i la meva tesi doctoral va tractar sobre aquest moviment mundial. Justament, va ser la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut d'Estudis Catalans qui em va convèncer per publicar-la i em va promoure l'edició. I posteriorment ho va fer Palgrave Macmillan als Estats Units. En l'àmbit universitari, al seu torn, he treballat tant en la política i planificació del sistema universitari com en la direcció d'una escola de postgrau de l'impacte internacional. Però sempre havia deixat de banda la meva relació amb l'escola. I això, possiblement, es deu a que la meva experiència escolar no va ser bona. Des de cinquè de primària no vaig passar un sol any sense haver de fer exàmens de setembre. I vaig trigar 7 anys en fer el batxillerat, que aleshores es feia en 3, i pels pèls no vaig abandonar. Vaig entrar a la universitat als 22 anys, convençut que mai no seria capaç d'aprendre anglès, entre altres coses. Podríem dir que les males experiències a l'escola es contraposen als qui treuen notes magnífiques. Però el Premi Nobel d'Economia James Heckman va demostrar que no hi ha una correlació entre bones notes i tenir èxit professional o personal. Quina és, doncs, la funció de l'escola? Si els explico tot això, és per recordar que la necessitat de repensar l'educació no és un simple exercici teòric. Es tracta de les experiències de tots i cadascun dels infants i joves que passen pel nostre sistema educatiu. Si la societat ha conclòs que 10 anys d'escolarització obligatòria són imprescindibles, tenim el deure d'analitzar amb rigorositat què fem amb aquests anys de vida dels nostres infants i com els dotem dels instruments que els facin alhora persones plenes i ciutadans lliures. L'informe de la UNESCO de què avui tractem, Repensar l'educació, ens interpel·la sobre això, dient que no havia estat mai tan urgent replantejar el propòsit de l'educació i l'organització de l'aprenentatge. Voldria contextualitzar aquesta afirmació tan important per després tractar el propòsit de l'educació, de l'organització de l'aprenentatge i acabar amb unes consideracions per al debat de quin sistema educatiu volem per al nostre país. La UNESCO, l'Agència de Nacions Unides encarregada de l'educació, la ciència i la cultura, ha impulsat en les darreres dècades dos tipus diferents d'iniciatives pel canvi educatiu. Els informes sobre els fonaments de l'educació i les cimeres i programes de canvi. Abans de l'informe de què tractem avui, n'hi ha hagut dos altres. L'informe Faure de 1972, Aprendre a ser, i l'informe de l'Ors de 1996, L'aprenentatge hi ha un tresor amagat dins. Aquest darrer va establir els 4 pilars de l'aprenentatge: aprendre a conèixer, aprendre a fer, aprendre a ser i aprendre a viure junts. Alhora, enguany, la UNESCO ha celebrat fa un mes i mig el 2è Fòrum Mundial d'Educació, a Incheon, Corea, 15 anys després de l'anterior. A la declaració Educació 2030, que van aprovar els governs i organismes internacionals, s'hi diu, cito: l'educació de qualitat afavoreix la creativitat i el coneixement i assegura l'adquisició de les competències bàsiques d'alfabetització i numèriques, així com de competències analítiques, de resolució de problemes i altres competències cognitives, interpersonals i socials d'alt nivell. Així mateix, diu, desenvolupa les habilitats, valors i actituds que capaciten els ciutadans a dur vides saludables i plenes, prendre decisions informades i respondre als reptes globals a través de l'educació per al desenvolupament sostenible i l'educació per a la ciutadania global. Fi de la cita. En el mateix fòrum on es definia d'aquesta manera què és educació de qualitat, els que hi eren van veure per primera vegada aquest informe, Rethinking Education, la tercera gran reflexió de la UNESCO sobre els fonaments de l'educació, que pren el relleu a l'informe de l'Ors de 1996 i que voldríem que avui ens permeti reflexionar sobre el futur del nostre sistema educatiu. L'informe, que hem traduït i publicat des del Centre UNESCO de Catalunya, junt amb la Fundació Jaume Bofill, es pot descarregar a internet i es presentarà formalment a nivell mundial el mes vinent a la Conferència General de la UNESCO, a París. Aquest 2015 han confluït, doncs, la reflexió als fonaments i el pla d'acció. I potser això, a casa nostra, té una importància singular.
perquè estem construint un nou país i abans de planificar l'acció hem de repensar-ne els fonaments. En paraules de la directora general de la UNESCO, hem de pensar en gran i imaginar de nou l'educació en un món canviant. I ho hem de fer, tal com ens urgeix l'informe, replantejant tant el propòsit de l'educació com l'organització de l'aprenentatge. Comencem pel propòsit de l'educació i fem-ho analitzant dos grans canvis. Primer, el pas de l'academicisme a les competències per la vida. I segon, la transformació sense precedents històrics que està generant Internet. Diu l'informe, l'educació és el procés deliberat d'adquirir coneixement i desenvolupar les competències per aplicar aquest coneixement a situacions rellevants. I segueix, el desenvolupament i l'ús del coneixement són els propòsits últims de l'educació, guiats pels principis del tipus de societat a què aspirem. I afegeix, el dret a l'educació de qualitat és el dret a un aprenentatge rellevant i amb sentit. D'on venim, però? La universalització de l'ensenyament al segle XIX es va dissenyar per transmetre coneixements acadèmics en dosis subministrades progressivament d'igual manera a tots els infants d'una mateixa edat. Era un model que posava el conèixer per sobre de tot, per sobre del fer, per sobre del ser i per sobre del viure junts. L'escola, doncs, es basava en un model de transmissió memorística dels coneixements acadèmics i tenia un enfocament propedèutic. Produïa una preparació per l'ús en altres condicions. L'aprenentatge no significatiu, l'avorriment o la frustració estaven justificats pel suposat resultat en el futur, emmirallant la brillantor intel·lectual com a model d'èxit. De la mateixa manera, tenia una funció selectiva. Només a qui li anés bé a l'escola li aniria bé la vida. I viceversa. L'escola pública del XIX, conseqüentment, es va pensar com una delegació administrativa de l'Estat, que era qui determinava què calia ensenyar. El currículum era els llibres de text i els mestres explicaven la mateixa lliçó similarment, fent d'aplicadors intercanviables. Per això, accedien a través d'oposicions i es movien a través de concursos de trasllat basats en l'antiguitat. I els infants demostraven el seu aprenentatge amb exàmens fonamentalment memorístics. Contràriament, l'escola nova que a casa nostra van impulsar tant públics com privats naixia amb un plantejament radicalment diferent. Entenia que els infants són distints, entenia que l'escola havia d'empoderar-los perquè poguessin determinar autònomament el seu projecte de vida. Entenia que l'escola no és preparació per la vida, sinó vida mateixa. I que cada experiència compta. I entenia que l'aprenentatge va tenir la realitat com a objecte d'estudi i que els coneixements teòrics i els mètodes aportats per les disciplines són mitjans per a la resolució dels problemes que la realitat planteja. Això comportava un model diferent d'escola, independentment de la titularitat. Escoles amb projecte educatiu propi, treball globalitzat que personalitzi l'aprenentatge i garanteixi l'èxit a tothom. I equips directius clars, Sensat, Vergés, Estalella, i amb capacitat de seleccionar els mestres en base al projecte educatiu. De fet, com Finlàndia avui, aquesta era l'escola amb què el nostre país es va voler dotar i que gairebé mig segle de les dictadures de Primo de Rivera i de Franco van eclipsar. Les tres darreres dècades ha canviat el focus mundial en educació. Dels continguts acadèmics finalistes a les competències per la vida de què parlava l'escola nova. Ho deia l'informe de l'ORS, ho deia la LOCSE i ho diu la nostra llei d'educació. Però la inèrcia del model transmissor genera un desfasament entre discurs i realitat. Així, força vegades es parla de competències però encara es pensa en les matèries tradicionals, com es parla de currículum pensant en els llibres de text. Ara bé, la urgència de superar aquest desfasament entre discurs i realitat s'incrementa per la transformació sense precedents històrics que està generant l'aparició d'Internet. Internet impacta doblement en l'educació. Impacta, i cito l'informe, perquè transforma la manera en què les persones tenim accés a la informació i al coneixement. I impacta perquè transforma la manera com les persones interactuem i les pràctiques de la gestió pública i les empreses. Anem al primer impacte. Internet comporta una transformació per l'educació similar a l'aparició de la impremta.
Abans de la impremta, la lectura era una competència irrellevant i l'accés a la informació era fonamentalment oral. Avui, l'accés a la informació i la generació de coneixement ja no té en el llibre i el mestre la via principal. Aquesta és la raó per la qual les millors universitats americanes han posat a internet les classes dels seus docents, perquè el seu valor afegit ja no es troba principalment aquí. Però que avui tinguem més informació a la butxaca que mai va tenir la Biblioteca de l'Alexandria no vol dir que la sabem emprar. Per això, l'informe diu, i cito, el volum d'informació disponible actualment a internet és aclaparador. El repte esdevé com podem ensenyar als aprenents a trobar sentit a la immensitat d'informació que tenen cada dia a l'abast i identificar fonts creïbles, avaluar la fiabilitat i la validesa del que llegeixen, qüestionar l'autenticitat i la precisió de la informació, connectar aquest nou coneixement amb l'aprenentatge previ i discernir-ne la importància en relació amb la informació que ja tenen. El segon impacte, però, és encara més gran. Internet està transformant la manera com les persones interactuem i les pràctiques de la vida pública, professional i personal. Pensin-ho bé. Fa només 20 anys de la primera pàgina web en català. En fa només 15 de la generalització del correu electrònic. I en fa menys de 15 dels mòbils amb càmera i accés a internet, de Napster, que va enfonsar el mercat de CDs, Skype, que va colpejar les telefonies, YouTube, que ha redefinit la televisió, Facebook o WhatsApp, que han modificat la interacció personal, Instagram, de la mà de la fotografia mòbil, Spotify, que va superar la pràctica de descàrregues, Twitter, que ha canviat la comunicació, o LinkedIn, que redibuixa el mercat de treball i pot transformar la manera com s'acrediten les competències professionals. Per no parlar de com avui comprem els bitllets d'avió online, decidim amb TripAdvisor a quin hotel anem o amb Airbnb quin pis llogar. O fem transferències bancàries online, o en algunes ciutats Uber ja supera l'ús dels taxis. I ara demanin-se, si en només 15 anys hem viscut aquesta transformació, quines competències necessitarà una nena que avui en té 5 d'aquí 15 més? Com la podem preparar per un món on, per exemple, la privacitat serà radicalment diferent, on hi haurà feines que avui encara no existeixen? I torno a l'informe. Diu, el coneixement requerit no es transmeti prou, sinó que s'explora, s'investiga, s'experimenta i es crea segons la necessitat humana. És un coneixement utilitzat per desenvolupar un llenguatge bàsic i habilitats comunicatives, per resoldre problemes i per desenvolupar competències més sofisticades, com el pensament lògic, l'anàlisi, la síntesi, la inferència, la deducció, la inducció i el pensament hipotètic. És un coneixement, segueix l'informe, al qual s'arriba per vies que nodreixen el que potser és la competència més important de totes, la capacitat per accedir i processar críticament la informació. Aprendre a aprendre no ha estat mai tan important com avui. Ara bé, quan parlem d'educació, no podem obviar el propòsit. Per exemple, a diferència del que diu la UNESCO, la iniciativa de la Comissió Europea el 2012, anomenada també Rethinking Education, en castellà per un nuevo concepto de educación, centra el propòsit en un sol àmbit. Diu, els mercats de treball i la demanda de qualificacions van canviant. Els sistemes educatius s'han d'adaptar per atendre l'augment de la demanda previst a la pròxima dècada. El propòsit de l'educació, com veuen, mai no és neutre. En canvi, l'informe de la UNESCO remarca que ens cal una visió holística de l'educació i l'aprenentatge que superi les dicotomies tradicionals entre aspectes cognitius, emocionals i ètics. Aquesta visió holística ens ha de permetre redibuixar la idea d'èxit. En quin èxit està enfocat el nostre sistema educatiu? Abans de res, els aspectes cognitius, els més fàcils de mesurar, no poden oblidar que han de ser aplicables. De què serveix saber definir catàfora si no sabem emprar-la a la nostra vida? Però els aspectes emocionals, els sentiments, són tan o més rellevants. Gestionar l'autoestima i l'autocontrol, l'empatia, el sentit de la vida i l'impacte de la mort, afrontar el tumor que apareix de sobte, les crisis,
els fracassos. I igualment rellevants són els aspectes ètics que haurien de fonamentar la nostra nova societat, on l'èxit no és tenir a qualsevol preu reconeixement o riquesa, sinó tenir una vida plena, fonamentada en valors de convivència i de compromís amb els altres i amb el medi, en la societat inclusiva que volem construir. Deixin-me fer un incís. Portem tants anys desconnectant el discurs de la pràctica que l'absència d'indicadors ens fa deixar davant d'aquests elements. En parlem, però no els mesurem. D'això, els economistes en diuen no tenir en compte les externalitats. És com les ampolles de plàstic. Tots nosaltres sabem que el plàstic és un dels productes que triga més anys, dècades, a eliminar-se. Però seguim veient normal que l'emprem per productes d'un sol ús, com les ampolles. El mateix ens passa amb les dimensions emocional i ètica. Ningú calcula les externalitats de no saber gestionar l'angoixa, la humiliació, la vergonya, l'ofensa o la frustració. De no saber evitar que l'agressivitat natural esdevingui violència, ni les externalitats del bullying, de les depressions, dels maltractes psicològics i físics. Com tampoc no es calculen les externalitats dels exministres que estafen a Hisenda, de la roba feta amb explotació infantil, de la venda d'armament o dels bancs que empren la confiança dels clients per vendre preferents als ancians. Però aquestes externalitats existeixen i tenen un cost. I segueix l'informe, cito. És igualment important que reconeguem la necessitat d'un enfocament holístic que reconegui l'estreta interdependència entre benestar físic i intel·lectual, així com la interconnexió entre el cervell emocional i cognitiu, analític i creatiu. No es poden obviar les condicions de l'infant que arriba a l'escola malnobrit o provinent d'un entorn de violència o estrès. Aprendre, doncs, està condicionat també per com mengem, com ens cuidem, com apreciem la natura, les persones, la música, l'art i per quin sentit donem a la nostra vida. Tenir clar el propòsit de l'educació i, per tant, pensar bé què entenem per èxit escolar comporta igualment desenvolupar indicadors per poder-lo avaluar, perquè tant els docents com les persones que aprenen sàpiguen a què donem importància: les competències per la vida. Torno a citar. Si l'educació és el procés deliberat d'adquirir coneixement i desenvolupar les competències per aplicar aquest coneixement a situacions rellevants, no es pot centrar cap debat sobre això simplement en el procés d'adquirir i validar coneixement. Si aquestes reflexions ens permeten, doncs, replantejar el propòsit de l'educació, ara caldria reformular l'organització de l'aprenentatge. A diferència de fa 100 anys, avui tenim coneixement científic de com les persones aprenem. En fa tot just 5, l'OCDE sintetitzava les recerques existents en ciències cognitives i altres disciplines en aquesta matèria al document The Nature of Learning, resumides en els següents 7 principis de l'aprenentatge, que ja fa anys que haurien de fonamentar les pràctiques de totes i cadascuna de les nostres escoles. Primer, el centre de l'aprenentatge són els alumnes i no la instrucció. Segon, l'aprenentatge és de naturalesa social, o sigui, sobretot cooperatiu. Tercer, les emocions i la motivació són part integral de l'aprenentatge. Quart, l'aprenentatge ha de tenir en compte les diferències individuals que hi ha en cadascun dels infants, com són, com aprenen i quin coneixement previ tenen. Cinquè, l'esforç dels estudiants és clau per l'aprenentatge, vinculat a un aprenentatge significatiu i evitant la sobrecàrrega, la monotonia i la por. Sisè, l'avaluació contínua afavoreix l'aprenentatge i té com a objectiu que els estudiants es regulin autònomament. I setè, aprendre és construir connexions horitzontals, superant la divisió entre disciplines i a través d'accions globals enfocades a les competències. Sabem, doncs, que els nostres infants necessiten desenvolupar competències per la vida. Sabem que, nadius digitals com són, necessitaran unes competències molt diferents, molt més adaptatives de les que ens calien fins ara. Sabem que educació de qualitat vol dir significativa i per a tothom vol dir personalitzada i inclusiva. I sabem que l'educació ha de ser holística, integrant els aspectes cognitius, emocionals i ètics, des d'una visió humanística i humanitzadora.
Si fóssim capaços d'assumir aquestes premisses, en derivarien els elements de com organitzar l'aprenentatge que ja a nivell mundial assenyalen les iniciatives educatives més avançades. 5 idees a aquest respecte. Primer de tot, la primera idea, s'ha d'aprendre amb estratègies interdisciplinàries basades en el treball globalitzat ben fonamentat per generar aprenentatges significatius amb la implicació dels qui aprenen. Això ha de permetre, com diu l'informe, fer realitat el desenvolupament de competències educatives i professionals més receptives, que incloguin una diversificació i una flexibilitat més grans i permetin l'adaptació de competències a necessitats ràpidament canviants. El director de l'informe PISA ho deia recentment parlant de l'abandonament escolar a l'estat espanyol. Cito, els infants s'avorreixen, no senten que allò que aprenen a l'escola s'apliqui a la seva vida actual i futura. Les escoles se centren massa en un currículum prescriptiu. Segona idea, s'ha d'avaluar competencialment desenvolupant també indicadors per a les competències no cognitives, empoderant l'alumne per autorregular el seu procés d'aprenentatge i donant més importància als processos per poder modelar la direcció i la pràctica de les estratègies d'aprenentatge. Com diu l'informe, i cito, el discurs actual internacional sobre l'educació en termes d'aprenentatge està centrat essencialment en els resultats dels processos educatius i tendeix a baixar de banda el procés d'aprenentatge. En conseqüència, diu, sobre la base que no es poden mesurar fàcilment, tendeix a ignorar un aspecte molt més ampli de resultats d'aprenentatge, que inclouen coneixement, habilitat, valor i actituds que són importants pel desenvolupament individual i social. Tercera idea, la funció dels mestres ha de ser la d'estrategues facilitadors de l'aprenentatge i investigadors que treballen conjuntament amb els altres educadors i amb els alumnes en la generació de coneixement. Citant de nou l'informe, el mestre hauria de ser ara una guia que permetés als aprenents, des de la primera infància i al llarg de les seves trajectòries d'aprenentatge, desenvolupar-se i avançar a través del laberint en constant expansió del coneixement. Per això, diu l'informe, les tasques i els estudis dels mestres han de ser adaptats i reconsiderats, d'acord amb les noves exigències i els nous reptes de l'educació. I la seva formació ha d'integrar un enfocament interdisciplinari. Quarta idea. Els alumnes no han de deixar mai de fer-se preguntes i de cercar, formular respostes i resoldre problemes. Amb passió, amb seguretat, amb iniciativa, amb pensament crític i amb creativitat. Tenint en compte, com diu l'informe, que els caldrà desenvolupar competències educatives i professionals més receptives, que incloguin una diversificació i una flexibilitat més grans i permetin l'adaptació de competències a necessitats ràpidament canviants. I cinquena idea. Finalment, l'escola ha d'esdevenir l'eix central d'una comunitat que aprèn i genera aprenentatge, que interactua amb les entitats del seu entorn, que possibilita un aprenentatge lineal per a tothom al llarg de tota l'educació, que encoratja i empodera a cadascun dels infants perquè donin el millor de si mateixos, que veu en l'aprenentatge el desenvolupament de les potencialitats diverses en les diverses persones i no un joc de suma zero on uns guanyen i els es perden, i que viu la revisió i actualització dels mètodes dins els principis d'aprenentatge ja escrits com una pràctica habitual. Tots aquests plantejaments ens poden ajudar a pensar quines implicacions hauria de tenir per repensar el nostre sistema educatiu, que és el que crec que ens demana avui la Societat Catalana de Pedagogia. I m'agradaria, abans que res, diferenciar entre la necessària actualització del sistema i la innovació. Mirin què diu l'informe. L'escenari educatiu del món actual està patint una transformació radical pel que fa als mètodes, el contingut i els espais d'aprenentatge. Això és així tant per l'escolarització com per l'educació superior. L'augment de la disponibilitat de l'accés a diverses fonts de coneixement està expandint les oportunitats per a l'aprenentatge, que pot ser menys estructurat i més innovador, i afectar l'aula, la pedagogia, l'autoritat del mestre i els processos d'aprenentatge. Fi de la cita.
A banda dels canvis que l'informe esmenta, el nostre sistema ja tenia una necessitat peremptòria d'actualització, que la tradició a l'Escola Nova Casa Nostra ens ajuda a veure. Per entendre'ns, innovació és el que feia Maria Montessori fa 100 anys, i l'aposta per la innovació és el que va dur a les institucions públiques catalanes, Patronat Escolar de Barcelona, Mancomunitat i Generalitat, en un context d'analfabetisme i d'infradotació escolar, a apostar fortament per promoure un model educatiu avançat a través de l'impuls de diverses escoles amb caràcter d'assaig pedagògic per analitzar els resultats i generalitzar-ne el model. És innovació avui el treball col·laboratiu? És innovació l'enfocament globalitzat en lloc de les assignatures clàssiques? La superació dels llibres de text com a prescriptors del currículum? L'eliminació de les fileres de pupitres o de la taula del mestre? O el canvi de rol dels docents? No, no ho és. Més aviat ho hauríem d'anomenar pràctiques educatives avançades, conseqüència d'una actualització que s'ha dut i s'està duent a terme a diverses escoles de manera disruptiva. Perquè el canvi en petites dosis difícilment pot frenar la inèrcia que ens ve de tants anys d'escola transmissora. A voltes ens oblidem que l'estructura amb què es va dissenyar fa un segle i mig l'escola espanyola respon a la lògica transmissora. L'escola com a delegació administrativa, supervisada per la inspecció, sense projecte educatiu diferenciat i, per tant, amb mestres intercanviables que pertanyen a un únic cos. Igualment, el model heretat prima el volum de contingut acadèmic a transmetre. Per això als mestres d'escola bressol se'ls requereix menys formació que els d'infantil i primària, que al seu torn se'ls demana menys formació i se'ls paga menys que els d'educació secundària. I això també té com a conseqüència la separació artificial de primària i secundària amb una secundària segmentada en disciplines, al que sumem una selectivitat fort, fonamentalment memorística, que condiciona la secundària postobligatòria. Deixar enrere aquest model, l'estructura del qual encara patim, i promoure un model educatiu avançat, requereix, per tant, una profunda actualització, que consti primer d'un marc clar actualitzat de propòsit, avaluació, organització de l'escola i estratègies d'aprenentatge. I segon, d'una formació que actualitzi la funció i les pràctiques dels docents, en un entorn on la seva tasca ha de ser conjunta dins el projecte educatiu de centre. Tot això d'empoderar mestres i escoles perquè siguin els qui en el futur esdevinguin els motors d'actualització. Si les escoles i mestres no estan empoderats amb un marc clar de què espera la nostra societat d'un sistema educatiu avançat, ens quedarem encallats en pràctiques que la comunitat científica ens diu que s'haurien de superar. Voldria fer tres consideracions al respecte. Primera, en absència d'un entorn amb un propòsit clar, amb els indicadors corresponents i amb una tipologia d'escola no transmissora compromesa amb l'actualització, escoles nascudes fa 30, 40 o 50 anys des d'una òptica avançada han acabat, amb el temps, transformant les seves pràctiques pedagògiques, que eren mitjans, en elements d'identitat, és a dir, en finalitats. I a diferència dels mitjans, que es van adaptant, les finalitats costen molt més de canviar. I si les pràctiques esdevenen elements d'identitat, es fa molt difícil la seva actualització. Segona, l'absència de model també comporta absència de cultura col·laborativa per actualitzar i desenvolupar pràctiques educatives avançades, el que fa que cada escola hagi d'explorar els canvis per separat d'una manera molt ineficient, tant pel que fa als esforços necessaris com als riscos d'error. I tercera, és sabut que la recerca de frontera es fa sempre promoguda amb fons públics, que és inversió fons perdut, i que és la recerca que n'aplica els coneixements la que prové de la inversió privada o conjunta. Igualment, l'esforç d'actualització i també d'innovació del sistema educatiu hauria de venir sobretot de l'escola pública. En canvi, hem heretat una estructura que ho fa gairebé impossible, entre altres coses per no tenir claustres estables seleccionats en base al projecte educatiu de centre, com si tenien, en canvi, l'escola del bosc o l'escola del mar, amb dues públiques. Però diguem-ho clar, si el propòsit i la seva avaluació àmplia no s'actualitzen, aleshores la suposada innovació de les estratègies d'aprenentatge es fa des de la lògica transmissora.
Això és el que diu l'OCDE al seu recent informe Innovative Learning Environments, Implementation and Change, d'abril del 2015, on s'explica que la pressió pel canvi té tant una justificació educativa com econòmica, però que ambdues, i cito, coincideixen en la conclusió. Hi ha evidències en amplis nombres de joves que es desvinculen de l'aprenentatge quan arriben a l'adolescència. Cal, doncs, un ajustament radical, no un pedaç. Cal innovació i urgeix focalitzar-se en augmentar el poder de les escoles i d'altres llocs on es generi aprenentatge. Cal, diu, canvi sistèmic, no innovació isolada aquí i allà. O sigui, afegeixo jo, cal una actualització disruptiva de l'educació. Al nostre país tenim la sort que ja hi ha moltes escoles, de les que el darrer any se n'ha parlat cada cop més, que fan aquesta actualització disruptiva a través de la implementació de pràctiques educatives avançades. Per exemple, superar assignatures disciplinats inconexes i adoptar treball globalitzat, o que l'esforç estigui lligat al treball amb significat i no a memoritzar coses que ni s'entenen ni calen, o que el mestre sigui estratega i no aplicador, o la transformació d'espais on s'aprèn, o mesurar en l'avaluació les habilitats no cognitives, o tenir en compte la dimensió emocional, o introduir dispositius mòbils, no per fer el de sempre, sinó per millorar les estratègies d'aprenentatge. Tot això són pràctiques educatives avançades, és a dir, actualitzades, i ens cal identificar-les, ajudar a fer-les créixer i contribuir a generar ecosistemes educatius avançats on floreixin i vagin enriquint el conjunt del sistema. Tot possibilitant la millora tant de les pràctiques com del propi sistema i possibilitar així que tantes escoles que voldrien fer el canvi el puguin dur a terme amb garanties. En una escola d'un sistema educatiu avançat, la revisió periòdica de les estratègies d'aprenentatge per la seva actualització ha de ser una pràctica ja planificada, enfocada sempre al propòsit, l'aprenentatge competencial significatiu. I si el propòsit està clar, els sistemes de mesurar-lo en totes les seves dimensions també, i les pràctiques avançades estan actualitzades, aleshores és quan podem donar marge per la innovació. Una innovació ben fonamentada, que intenti donar resposta als reptes que tenim davant, que miri d'avançar-se a com hauria de ser l'educació d'aquí una dècada. Venim d'una trajectòria de grans certeses aparents en l'educació, i ara hem entrat de ple en una fase d'incerteses. Davant la incertesa, podem reaccionar amb por i rebuig al canvi, o amb acceptació i treball conjunt. El que sabem és que el negacionisme no ens farà encertar millor les necessitats a què ha de respondre el sistema educatiu. Només acceptant les incerteses, serem capaços de navegar-les i donar respostes als reptes que aniran apareixent. Deixin-me recordar un element fonamental. L'educació ha d'empoderar tots els nois i noies amb competències per la vida perquè siguin persones autònomes i amb una vida plena. És, per tant, un instrument clau per la igualtat real d'oportunitats i per la creació d'una societat més justa i més pròspera i un país sense fractures. D'això és del que estem parlant. Persones autònomes i amb una vida plena. Societat més justa, pròspera i sense fractures. Acabo. El nostre país pot i ha d'aspirar a tenir un dels sistemes educatius més avançats del món. Per estrany que sembli, tenim els ingredients per fer-ho possible. Ens cal, però, ser acurats amb la diagnosi i ambiciosos amb l'objectiu. I dialogar amb humilitat i acceptant el moment històric en què ens trobem. La comesa s'ho val. Moltes gràcies.